per avançar mitja hora aquesta trobada, donat que no controlem massa bé el tema de les festes d'hivern a primavera, començant per aquí. Que sí, que sí. I bueno, vam veure que allí se'ns faria de nit, llavors a l'Eglésia Vella no tenim llum i faríem, diguéssim, la inauguració quasi bé a fosques. Llavors vam dir, pues truquem a tothom, fem la recepció més aviat i així a les 7 estirem allà dalt, que hi hauríem d'estar. Vale? I només us dono la benvinguda, és la primera vegada que estem fent la recepció de les entitats a l'Ajuntament Nou. És veritat que el vam estrenar fa un any, però és que fa dos anys ja que no ens veiem amb aquesta situació. La pandèmia no s'ha acabat, però sembla que s'estigui acabant. De fet, dilluns ja diuen que tot això ja estarà gripalitzat i ja no caldrà fer quarantena si no trobes malament. Encara no ens han tret la mascareta, espero que ho facin pronte. Però res, contenta que esteu aquí. Hola. Molt contenta que esteu aquí i bueno, ara com veieu farem una mica de picoteo, no podem perdre massa el temps i bueno, avui farem el prego de festes. Sabeu que primera que estem al mes de març, però no és per això. La nostra exposició va encarada a una exposició que ha fet el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, que aquí tenim el Josep Sebastià i la Mireia, que han sigut els artífices que han fet aquesta exposició, i doncs va dedicada a dones de la Ribera d'Ebre, i de cada poble n'hi ha una. Nosaltres seguint amb aquesta pauta, aquest any hem decidit, o vam decidir amb la comissió de festes, doncs, que la filla de la dona de García, que és la Maria Escoda, fes el pregó amb el seu honor, diguéssim. I aquí tenim la Marineus, que és la filla de la Maria, i les dues de Cal Músic, perquè aquí ens coneixem per Cal Músic, d'acord? I bueno, doncs res més, benvinguts, que tinguem esta festa major estranya que l'estem fent quan no toca. Visca Sant Antoni i visca Catalunya! És veritat. Maria Neus, com a pregonera, et donem el llibre d'honor de la que facis un escrit i després ens saps llegir. Ja no cal. Sí, home, sí. No, jo... Jo tinc la banda de fer. No, tranquil·la. Podeu parlar, que si no... Parleu. Jo, per la poca experiència o molta que tinc, la gent calla i veu com escrius i després espera. No estan enfrontades, però bé, aquí sempre són les que ajuden. Gracias.
Bueno, la María Neus ja ha acabat de fer l'escrita, ara m'ho llegirà. Vale. Gràcies a l'Ajuntament i a la Comissió de Festes per deixar-me, per donar-me l'oportunitat de poder escriure el que sento. L'agraïment als meus pares, l'estimació a la meva família i la gran sort que tinc de formar part d'aquesta comunitat de Garcia. He estat molts anys fora i al tornar m'he sentit acollida i estimada. I ara, com diria una pregonera, vivim la festa amb alegria i gaudim-la. Tocava, que farem brindis. Vinga, blanca, blanca. Les coses de l'estil. Va per la... Per tu, Mireia, per tu, que el nostre ajuntament de protocol anem molt malament. Fem el que podem i encara mos surt ben guapet. Però després de meu, este no el canviarem. Sí, jo li he dit a la Ivonne que quan tingui l'Abril que estigui grandeta farà curs de protocol. Això ja no ho sé. Bueno, doncs, Eva, i no falta la bossa? Ah, vale. Doncs, en nom de l'Ajuntament, de la Comissió i de tot Garcia, et regalem la nostra Església Vella, que ja la coneixes ben bé, com a record. Moltes gràcies. Però avui ha estat molt bonica. Vinga, ja podem... I visca Catalunya! Visca Sant Antoni, encara que sigui segona part! Sí, que no ho sigui. Llarga guanya Sant Antoni.
Perdó, i ara quan acabem, anirem directe a la Iglesia Vella, a Imón. Jo estoy en la Iglesia Vella. No, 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 no,